Bona tarda. Tenim una taula bastant atapeïda, la més nombrosa de la tarda. És per això que intentarem ser estrictes amb el compliment dels temps. Analitzarem la qüestió de Catalunya en veu pròpia, el tauler econòmic i geopolítica internacional des de diversos angles i amb 4 experts que ens portaran la seva experiència i la seva expertise des del seu camp. Començarem amb Max Vives Fierro, que és el director de la Fundació Catalunya Europa, una fundació presidida per el molt honorable antic president Pasqual Maragall. La Fundació Catalunya Europa vol participar i a la vegada vol aprendre d'Europa com a font d'excel·lència en el respecte dels drets humans, en la promoció de la democràcia al món i en els bons hàbits. Continuarem amb Carme Colomina, que és periodista, cap de la secció internacional del diari Ara, i ella ens parlarà de Catalunya dins dels blocs geopolítics globals. A continuació tindrem el professor Jaume Ventura, que és investigador sènior al CREI, el Centre de Recerca d'Economia Internacional de la Universitat Pompeu Fabra. El professor Ventura ha ensenyat al MIT, al MIT i a la Universitat de Chicago, entre d'altres. Finalment, tindrem Albert Pont, el nou president del Centre Català de Negocis, a qui aprofitem per felicitar. És llicenciat en Ciències Polítiques i de l'Administració per la Universitat Autònoma. És autor d'un best-seller sobre independentisme, cosa no fàcil, donada la multitud de títols que hi ha, i us anuncio, cosa que ell no voldria fer perquè és molt modest, que acaba de treure la continuació de Delenda Est Hispania, que es diu Addendum, i que encara fa olor de tinta i el podeu ja comprar a les llibreries. Aquesta tarda ja s'ha parlat d'Europa, s'ha parlat del reconeixement, ens han dit que el Barça podria estar fora de la Champions. El que probablement aquell senyor alemany no sabia és que el Barça sempre pot demanar una llicència andorrana. Ja trobaríem la manera de seguir competint a la Champions. Comencem ja amb el senyor Max Vives Fierro. Molt bé, moltes gràcies, Sobirania i Justícia. Jo he fet un subtítol per enquadrar més les meves reflexions. L'he subtitulat Present i futur de Catalunya a l'Europa federal. I he estructurat les reflexions en 4 blocs. Catalunya, el que és avui, que compartirem segurament amb tots vostès, el que és Europa avui, l'Europa que voldríem pel futur més proper, i després què pot fer Catalunya per federar-se a la Unió Europea amb unes accions puntuals. Bé, el futur de Catalunya està lligat a la Unió Europea, avui més que mai. Aquest camí és complex, com ho ha estat sempre, però en aquest cas el repte és més gran, ja que Catalunya pretén establir una nova relació amb la Unió Europea sense Espanya. Tant Catalunya com la Unió Europea, tot i que sembli paradoxal, es troben en un moment cabdal del seu nou procés constituent. En el nostre cas, el procés s'agreuja ja que sortim de la greu mutilació del nostre estatut, eina clau per al desenvolupament competencial i pressupostari del nostre futur dins Espanya. Espanya no reformarà la Constitució per fer encabir les reivindicacions dels catalans. Espanya no està per reformes. La Constitució espanyola demana un molt ampli recolzament per ser reformada i una molt bona part del Partit Popular i del Partit Socialista no impulsaran la reforma. L'experiència constitucional espanyola des de 1968 demostra que les reformes constitucionals no s'impulsen en tots els casos necessaris. La Constitució espanyola només s'ha reformat en 2 vegades i la segona d'elles per pressió internacional. Així que d'una banda la Constitució no reforma i d'altra banda els mínims nivells de millora del nostre sostre competencial i d'inversió pública fixats en l'Estatut tampoc es compleixen. Així que estem on estem, bloquejats. Segon lloc, segona part, Europa avui. He volgut posar aquest mapa perquè entenem el que és Europa i on està la Unió Europea dins, perquè és bastant complexa. Perquè fa Europa el procés constituent és lent i complex. La Unió és un projecte d'estats, això és important que ho tinguem ben present, que al llarg del temps s'han anat federant amb múltiples especificitats. Sempre s'han afegit estats, i tot i les crítiques a la Unió Europea, mai cap d'ells ha demanat sortir-ne. El darrer en ser admès ha estat Croàcia i en l'àmbit econòmic Letònia acaba d'incorporar-se a l'euro. És a dir, que sempre anem afegint. Ara és el primer cop en Gran Bretanya que hi ha un moment de retrocés, o potser hi haurà un moment de retrocés.
molts somiem una federació europea, és a dir, la Unió Europea com un estat federal. La seva construcció dependrà de com la societat civil europea impulsi la nova arquitectura institucional. Els països membres no ho resoldran ràpidament. Penso que ha de ser des del Parlament Europeu, els partits polítics europeus i la Comissió Europea qui ho impulsin. De manera que Catalunya ho té doblement difícil perquè estem en un procés constituent a Catalunya i també en un procés constituent a la Unió Europea. La Unió Europea és una organització internacional de la que formen part un grup d'estats i dins d'aquests hi ha uns quants que manen més que els altres: Alemanya, França, Itàlia, Espanya i Gran Bretanya. I a més Alemanya té un paper cabdal molt important, ja que és de qui depenem per fer aquest procés de federalització i sobretot del seu Tribunal Constitucional, que és qui va marcant l'agenda de la federalització. Només cal llegir les seves llargues i complicades sentències per saber cap on va el procés de federalització europeu. Si fem memòria ens adonarem que el procés de federalització ja ve de lluny, intel·lectuals i polítics ja ho van profetitzar fa temps, Victor Hugo, i altres ho han repartit al llarg del temps, inclús anglesos, com Churchill ho va fer en un famós discurs l'any 46. Aquest llarg procés dels avançaments cap a la integració no s'ha produït d'una forma constant i ha estat com d'impulsos, a vegades de personalitats com Jean Monnet i altres vegades per fets importants a nivell econòmic com ha estat l'adopció de l'euro. Hem de tenir clar que la Unió Europea, previ al Tractat de Lisboa, és a dir, fa 4 dies, 2009, no era una organització amb personalitat jurídica pròpia, ni tenia el caràcter de subjecte de dret internacional, ni tenia òrgans ni institucions pròpies i exclusives, sinó que actuava mitjançant els òrgans de les 3 comunitats. De manera que quan entra a Lisboa estem parlant ja de la Unió Europea en personalitat jurídica, és a dir, fa molt poc temps. El Tractat de Lisboa va aconseguir avançar substancialment a la idea de la Unió Europea com a ens polític, però no va arribar tan lluny com es pretenia la no aprovada Constitució de 2004 per als referèndums que ja coneixen a França i a Holanda. És a dir, que la Unió Federal està en un molt procés incipient. La Unió Europea recolza bàsicament, com bé saben, el Consell Europeu, la Comissió Europea, el Consell de Ministres i el Parlament Europeu. El Parlament Europeu ha sortit molt reforçat amb el Tractat de Lisboa però continua tenint limitada l'acció perquè no és competent en colegislar en importants polítiques que ens afecten com a ciutadans europeus. A banda d'aquestes, hi ha una pila d'institucions que funcionen al voltant d'elles. Comitè de les Regions, Comitè Econòmic i Social, Banc Central Europeu, Tribunal de Justícia de la Unió Europea, Banc d'Inversions, etc. Així és com estem a Europa avui. L'Europa que somiem, o que alguns somiem. Parlem del futur. Ho he desengranat en quatre punts. Què ens agradaria? Tenir un Parlament Europeu amb única capacitat per legislar, escollit pels ciutadans europeus. Per mi aquest és cabdal. Segon lloc, crear un Senat Europeu o Consell Europeu que representi els territoris de la Unió, però no només en el sentit que està ara de qui formin part dels estats membres, sinó també de fer-ho que poder incorporar regions, euroregions, àrees metropolitanes, desmuntant la idea tradicional d'estat-nació westfalià. En aquest punt m'agradaria comentar que tot i que alguns volem una Catalunya Estat, el futur ideal de la composició de la Unió Europea es basa en potenciar el Parlament i la Comissió i el subjecte ciutadà per minvar el poder del subjecte Estat. D'aquesta manera evitaríem, o faríem, que fora més democràtica, evitaríem que 2 o 3 estats sempre acabessin manant. Primer lloc, Parlament Europeu, segon lloc, un Senat Europeu, tercer lloc, competències. Cal que hi hagin competències per federalitzar Europa que siguin exclusives de veritat. Així, en aquest cas, cal ampliar el ventall de les que estableix el títol primer. Ara hi són l'euro, la política pesquera comuna, la política comercial comuna i els acords internacionals que afecten aquestes. Però cal convertir en exclusives també altres, que són com el mercat interior, cohesió social, agricultura, medi ambient i energia. Hem d'anar avançant i ampliant el nivell de competències exclusives europees. I també compartir aquelles que són de suport, com són salut, cultura, indústria i educació. També, en darrer lloc, caldria incloure com a exclusives aquelles que refereixen al servei d'acció exterior, l'exèrcit europeu comú i aquelles que afecten a la matèria judicial. Els darrers baròmetres senyalen que la ciutadania europea ja dona suport a que es europeitzin aquests conceptes. En un 67% a la defensa de la política exterior, en un 64% energia, en un 60% immigració
i en un 80% terrorisme i també la protecció del medi ambient. Així que Europa ja està per federalitzar bona part de les competències que es desenvolupen en aquest cas per Espanya i per Catalunya. He dit Parlament Europeu, Senat Europeu, competències i en darrer lloc, però no menys important, la qüestió dels diners. Clar, la Unió Europea té l'1% del PIB europeu. Aquest 1% és ridícul i per tant fins que aquest pressupost no augmenti fins a un 5 a un 10%, no sé, els economistes ho podran perfilar millor, serà molt difícil que puguem desenvolupar aquestes competències d'una forma exclusiva des d'Europa. Els Estats Units té un 23% per competències que tenen a veure amb la federació. Bé, i en darrer lloc, el que volia proposar és una sèrie d'accions que penso que poden contribuir a federalitzar Catalunya d'una forma més ràpida. Mentre no s'assoleixi la independència, en cas que sigui independent Catalunya, evidentment s'incorporarà de ple dret com a subjecte internacional a totes les institucions i per tant jo crec que poc puc afegir. Els tres escenaris que es plantegen ara és el que estem ara, que és el més frustrant, que és actuem a la Unió Europea, a les institucions mitjançant Espanya i sempre sotmesos a l'estat espanyol. Per tant, molt poc marge de maniobra. El segon escenari d'acció dins de la Unió Europea és d'actuar d'una forma autònoma i intervenint en el món, d'una manera independent a Espanya. En aquest sentit, s'han d'anar teixint noves complicitats amb organismes internacionals amb qui cal enfortir relacions, fins a assolir la incorporació de ple dret. Estic parlant d'organismes que no són pròpiament les Nacions Unides, perquè les Nacions Unides tenen molts organismes al voltant, satèl·lits en els quals es pot intervenir, el Consell d'Europa, l'Organització per la Seguretat i Cooperació d'Europa, l'Organització de Cooperació i Desenvolupament Econòmic, etc. Aquest pas, que és el més difícil, ja s'està donant a terme des de la Generalitat. I en el tercer escenari, que crec que també hi hem d'intervenir, és potser el més imaginatiu i a l'acadèmia potser és el més modern, que és el que diem participar en el que és la governança europea multinivell, que ja està establerta i està fixada en el llibre blanc de la Comissió Europea de l'any 2001 sobre governança i ja diu que la Unió Europea ha d'estar basada en una governança a diferents nivells i que el repte consisteix en establir normes clares sobre el repartiment de competències basant-se en els principis de proporcionalitat i subsidiarietat. Un altre llibre, que és el del Comitè de les Regions sobre governança multinivell, molt més recent, de 2009, demana una acció coordinada de tots els nivells per a les polítiques de la Unió. Catalunya, de moment, país sense estructures d'estat ni legitimació internacional, pot avançar en diferents nivells de governança a escala europea. Es tracta d'aconseguir enfortir la presència dins del Comitè de les Regions, potenciar la presència a l'ARLEM, impulsar l'euroregió i la relació amb les altres regions europees, consolidar la Unió per al Mediterrani i l'enfortiment de Barcelona com a capital i seguir l'enfortiment del caràcter institucional dels quatre motors d'Europa. Crec que serà més fàcil si anem acompanyats en aquest procés de federalització de la Unió Europea i sobretot en aquest àmbit de la governança en multinivell si ho fem amb altres regions de la Unió. També calen accions per enfortir polítiques sectorials concretes com l'eix ferroviari del Mediterrani, interconnexions energètiques, acords culturals i universitaris. Bé, totes aquestes accions jo penso que ja s'estan donant a terme, algunes es poden potenciar més que altres i en el fons jo crec que el que hem d'aconseguir és enfortir la federació versus el que entenem avui com a estat-nació en el sentit westfalià en el qual hem estat visquent durant molts anys. Bé, ja només per acabar dir que aquestes són unes breus reflexions que serien radicalment diferents en el cas de la Catalunya independent, sense oblidar en cap cas que el debat respecte al camí democràtic per assolir un millor autogovern no pot substituir, sinó que ha de completar el principal i únic objectiu de tota societat organitzada, que és construir un país modern, cohesionat socialment, culte, competitiu i sostenible. Moltes gràcies.
Doncs bona tarda a tothom. Moltes gràcies també per convidar-me a ser aquí amb vostès i espero que aquesta tronada que se sent des d'aquí dins no sigui premonitori de res del que hem d'explicar, de com està el món i de quin paper podem jugar al món. No cal que els digui que Catalunya porta dècades d'activitat internacional i són dècades ja consolidades per la pràctica i consolidades per la jurisprudència fins i tot. La realitat, i ja ens l'ha descrit perfectament el Max Vives Fierro, la realitat és que Catalunya ha d'explicar-se i ha d'actuar en un món que està dissenyat pels estats. Fer política exterior és fer aliats, s'ha dit aquesta tarda, necessitem amics, no? És fer aliats i és cuidar dels interessos del país a escala global. Però és veritat que mentre les fronteres entre el que és més pròxim i allò que és global s'han anat difuminant, estan cada cop més entreteixides, la política exterior s'ha convertit en més estratègica que mai. És un espai també cada cop més concorregut perquè cada vegada hi ha més actors que es mouen en això de la política internacional. La vella diplomàcia del segle XIX i del segle XX conviu amb noves relacions internacionals molt menys rígides, són multinivells, són obertes a tot tipus d'organismes, d'institucions i d'administracions. I només cal mirar l'escena internacional també per adonar-nos que ha desaparegut el monopoli de les relacions internacionals, encara que els actors tradicionals, sobretot els estats, no se n'hagin adonat d'aquest canvi, però aquest canvi ja ha començat a nivell internacional. Aquestes relacions exteriors són l'espai destinat a tenir cada vegada un paper més rellevant en aquest món que canvia. I en aquest escenari jo crec que Catalunya compta amb un actiu clau i també l'hem explicat fins ara. Per mi és la força del marc europeu i no em vull repetir però sí que el vull remarcar perquè el marc europeu és l'espai polític i l'espai geogràfic de referència de Catalunya. Això suposa ja d'entrada presentar-se al món amb uns principis i uns valors concrets, amb uns vincles socials, econòmics i culturals també determinats. És una carta de presentació que no podem defugir, que hem de potenciar al màxim perquè sempre ens juga a favor. I si fins i tot Alemanya és massa petita per anar en solitari i ser un actor global quan ells són el país més poblat de la Unió Europea i són el 16è a escala mundial, quin actiu no serà per Catalunya bellugar-se en el marc europeu o portant la tarja d'estat europeu o de país o de regió o d'administració o d'ens subestatal, el que vulgueu, però Europa és un actiu al que no podem renunciar en cap moment en aquests moments. Europa continua sent, a més, en molts aspectes un terreny per explotar i on Catalunya encara hi pot treure molt profit i sobretot en el marc de les relacions internacionals, perquè no cal que els digui que Europa és molt dèbil, no té una veu forta al món, ho saben ells. Hi ha molt camp per córrer on Catalunya, si vol, també podria intentar tenir un paper molt més actiu dins de la política exterior de la Unió Europea. Catalunya no és una potència en passat colonial, ja ho saben bé. Això ens despulla de paternalismes, ens despulla d'interessos històrics que tenen molts altres estats de la Unió Europea, tampoc ens dona àrees d'influència i per tant jo crec que el més important és tenir molt clar quines són les prioritats de Catalunya al món, quines són les àrees geogràfiques on cal incidir d'entrada, on s'ha de focalitzar la política exterior de Catalunya. Hi ha d'haver una primera corona, que és la imprescindible, la prioritària, on s'haurien d'abocar els màxims esforços, que ha d'incloure l'àmbit europeu i el Mediterrani. Aquest és l'àmbit on es juguen els interessos polítics, no només econòmics, també polítics de Catalunya. Europa és un mercat econòmic sense fronteres i després ja ve el Magrib. El nord d'Àfrica està immers en un canvi convuls, està canviant i Europa hi ha arribat tard. Hi ha arribat malament, s'ha autorrelegat a un paper secundari. I en canvi Catalunya, i també ho deia el Max, té la seu, per exemple, de la Unió per la Mediterrània i la Unió per la Mediterrània tampoc ha volgut adoptar un paper polític, ha decidit ser un gestor de projectes i ningú té una política de veritat, per exemple, pel Mediterrani. Si Catalunya, i en aquest sentit Barcelona és una ciutat clau, creu que pot ser un actiu, pot ser un referent, hi ha un camp per desenvolupar en política exterior que és la Mediterrània. Es poden estudiar, com es pot aprofundir. Turquia és un país clau, els meus companys de taula ho saben molt millor, ja hi ha empreses catalanes presents a Turquia, cada cop hi ha més relacions internacionals, relacions econòmiques amb Turquia, però Turquia també és un actor regional a la Mediterrània que ha augmentat la influència moltíssim, sobretot arrel de les revoltes àrabs,
ens hem plantejat tenir relacions polítiques amb Turquia i pot haver una connexió des de Barcelona, es pot tenir un projecte per les nostres fronteres més immediates. Catalunya pot fer política exterior si vol, pot ser referent. En aquest cercle més immediat, com els deia, per mi hi ha d'haver sobretot la Unió Europea, hi ha d'haver la Mediterrània en general i després venen les altres àrees d'influència, l'Àsia, l'Amèrica Llatina, les oportunitats al continent africà, que ja s'estan treballant des d'un punt de vista sobretot econòmic i d'atracció d'inversions. S'ha anat a la Xina, al Japó, a Mèxic, al Brasil, això també ho deixo pels meus companys. Una altra prioritat clara és enfortir i potenciar la capacitat d'interlocució amb els principals organismes i institucions internacionals. No ens enganyarem, si jo parlo de Nacions Unides o qualsevol institució internacional, representa la consagració dels estats, són organismes d'estats. Però Catalunya, per exemple, a través de la cooperació ha tingut vincles amb les Nacions Unides. Per què no? A més, la societat catalana cada cop està més internacionalitzada. La presència de catalans arreu, això et dona una capacitat de lobby que també és diplomàcia, se li diu avui en dia paradiplomàcia, però també s'ha d'intentar ser influent en les organitzacions internacionals. Què es pensen que fa Alemanya? Alemanya és molt poderosa a Europa, ho és des de Berlín, però ho és des de Brussel·les. Alemanya fa molts anys que té una política activa de promoure els seus funcionaris als màxims càrrecs de l'administració comunitària. No només hi ha una pressió política, a dins hi ha funcionaris que estan treballant també pels interessos alemanys. Hi ha moltes maneres de garantir-te presència catalana arreu del món. Ja hi ha molta feina feta, no? Estem parlant d'aquest sistema internacional envellit, no? On Catalunya, tot i que no ha tingut un estat propi, sí que ha anat buscant històricament el seu lloc particular i ha pogut desenvolupar una visió pròpia, moltes vegades d'avantguarda, perquè no hi ha molts altres ens com nosaltres amb aquesta capacitat i amb aquesta voluntat d'anar pel món. Es compta amb les delegacions pròpies a l'exterior, hi ha hagut governs locals, parlem de Barcelona, però en general hi ha governs locals molt actius en la política exterior i en la cooperació, però bé, no hem de perdre de vista que fins avui els estats continuen jugant el paper central i això de vegades ens ha suposat uns límits infranquejables, no? I és contra això encara que es fa política exterior en aquests moments. Jo crec que hi ha un hàndicap que s'ha de dir, Catalunya a nivell global com a Catalunya no és prou coneguda, encara hi ha molta feina a fer. Fer política exterior és projectar-se al món com allò que creiem que som i també com allò que podem aportar. Jo crec que s'ha treballat durant tots aquests anys un molt bon discurs de promoció econòmica, que s'ha aconseguit el reconeixement de la identitat de Catalunya des de l'àmbit cultural, esportiu, tecnològic. Jo crec que ara el discurs polític, el relat polític de Catalunya pot evolucionar més enllà i s'ha d'aconseguir que aquest relat polític tingui continuïtat, que no depengui únicament de les personalitats d'aquells presidents que creuen en la política exterior, que fan política exterior, que es dediquen a obrir noves vies al món. Ha de tenir continuïtat, ha de ser compartit per tothom, ha de ser un discurs polític de país per mostrar-se al món. I després també crec que Catalunya ha de decidir com vol ser percebuda, com volem que ens vegin. Si mirem el mapa, i sobretot el mapa de la Unió Europea, els països petits o mitjans són majoria a la Unió Europea. I si ens hi fixem bé, la majoria d'aquests països tenen objectius molt focalitzats en la seva política exterior, molt concrets. Jo penso, per exemple, en els Països Baixos. Si pensem en els Països Baixos, el primer que pensem és una potència comercial i també han aconseguit consolidar el seu lloc com a seu de justícia internacional. Per exemple, Finlàndia no ha excel·lit únicament en la reinvenció de la seva economia, sinó també en la seva capacitat de mediadora internacional. Ha sabut col·locar personalitats polítiques molt valuoses al servei d'una manera d'entendre la política internacional, del poder tou, dels processos polítics. Noruega i Finlàndia són dos països amb menys població que Catalunya i que tenen polítiques molt actives en l'àmbit de la pau i de la prevenció de conflictes. Al nostre nivell, els flamencs, per exemple, van molts anys per endavant nostres, han tingut una política exterior molt vinculada també a la internacionalització,
econòmica, però a més ells tenen una capacitat de firmar acords bilaterals amb Estat en qualsevol d'aquelles competències que també tenen a nivell intern. Aquelles competències que tenen a nivell intern les tenen a nivell extern, a nivell bilateral, per relacionar-se amb estats. Hi ha molts camins per fer-se un lloc a l'escena internacional i això és el que hem de decidir. Parlava del regionalisme el Max Vives Fierro. Jo crec que la clau del futur és no només què volem ser, sinó què volem aportar. Això és el que hem de decidir també. Quin paper volem jugar i què tenim nosaltres a oferir al món, no? Els finals dels 80 i els anys 90 va ser l'any del regionalisme a la Unió Europea i Catalunya va liderar el regionalisme en aquell moment i això li va donar una presència única i la va consolidar. Tothom coneixia Catalunya, la seva identitat i el que podia aportar. Li va donar uns socis polítics i econòmics que avui encara continuen sent claus. Bé, el regionalisme personalment crec que ha mort dins la Unió Europea per la incapacitat de la mateixa Unió, no? Per la falta de cintura i d'imaginació de poder donar un lloc a aquestes 5, 6, 7, màxim 8 regions amb poder legislatiu de veritat i amb identitat pròpia que reclamaven un lloc més preponderant i no l'han tingut. El regionalisme mor, molt bé, però hi pot haver una altra causa. En què podem col·laborar nosaltres? Què podem aportar? Què podem abanderar? Jo crec que això estaria molt bé plantejar-nos-ho com a país, perquè a l'hora d'anar al món i explicar-nos ens faria molt més simpàtics no anar només amb la nostra causa individual, sinó també alguna causa col·lectiva, i tenim molt a aportar com a país, d'això n'estic convençuda. Per tant, hi ha moltes maneres de fer política internacional, el món està canviant, hi ha molts més reptes globals que fa uns anys, la fam, el canvi climàtic, la migració, el mal govern, són alguns dels reptes globals on encara s'està actuant a remolc de la realitat, per exemple, i sense estratègies preventives. Doncs en tot això i amb la complexitat que això implica per les relacions internacionals potser hi ha un camp a córrer. La de Catalunya sempre serà la política exterior del poder tou, no? Nosaltres només tenim pastanaga, no tenim el pal per anar pel món, però tenim la nostra capacitat d'anar, de negociar, això també ho hem demostrat. Així que l'estratègia només pot ser que buscar sinergies, que buscar complicitats, valors afegits, economies d'escala, i també ho hem demostrat durant tots aquests anys. Com més instruments hem tingut, més capacitat, i això només pot anar més. Gràcies. Bones tardes i moltes gràcies a tots per estar aquí i pels organitzadors per invitar-me i poder-me adreçar a vosaltres. Jo voldria parlar una mica des del punt de vista, potser els economistes sempre pequem una mica de ser molt concrets, però jo quan em pregunten sobre quin és el paper que passarà a Catalunya en el futur, etc i tal i qual, jo penso la independència què significa? I la independència significa en principi molt menys del que tots pensem, no us desanimeu, però en principi és molt menys del que tots pensem, i de forma concreta simplement significa que la Generalitat quan administra els seus recursos no dependrà de Madrid, és a dir, cobrarà tots els impostos. La Generalitat cobrarà tots els impostos i els administrarà aquí sense demanar permís a Madrid. No ens canviarà res més que això, i potser ho fan millor, potser ho fan pitjor, prendran altres decisions. La segona cosa que ens canviarà també és que el Parlament legislarà i sense tenir que estar supeditat a la legislació de Madrid. Això és una cosa que tots nosaltres, o molts de nosaltres, ens sembla una cosa que pot ser molt bona per Catalunya. En principi podrem fer la despesa de la manera que volem, podrem tenir les lleis de la manera que volem, etc. Però això no ens canviarà les nostres empreses de manera radical el primer dia, no ens canviarà a nosaltres, no ens farà de sobte més educats, ens farà de sobte més intel·ligents, ens farà les empreses més bones. Tindrem el mateix capital físic i humà a l'endemà de la independència que el dia abans de la independència. Una cosa que ens ha de preocupar, i això és el que vull parlar jo aquí, d'acord amb el tema d'aquesta taula, és si el govern de la Generalitat o un estat català ens podria procurar a nosaltres
els catalans, les empreses catalanes, les empreses no financeres, les empreses financeres, els habitants, els consumidors, etc., el mateix tracte respecte a la resta del món. Vull dir, nosaltres ara, com a espanyols, com a ciutadans espanyols, tenim un tracte que ens dona la comunitat internacional, i des del punt de vista econòmic aquest tracte es converteix o es tradueix en una capacitat de vendre béns a fora, de moure capitals a fora, de que la gent es mogui, etc. I aleshores el que es tracta per encaixar Catalunya en el resta del món és que el nou govern d'una Catalunya independent fora capaç de que la resta del món ens tracti de la mateixa manera que ens tracta com a ciutadans d'estat espanyol. Aquesta és la gran pregunta. Aquesta és la pregunta que sembla que molta gent pensa que no, que ens tractaran molt pitjors nosaltres si estem fora d'aquest. Per què és això important? Perquè com serem les mateixes empreses i serem les mateixes persones, si tenim el mateix tracte, com a mínim farem el mateix. Si el govern fa molt millor les coses, això permet que nosaltres invertim molt més, si això permet que nosaltres fem molt millor les coses i puguem prendre més avantatge d'aquesta situació, d'aquest entramall d'acords, tractats, participació en institucions que regulen les nostres relacions amb la resta del món. I jo em vull enfocar en tres parts. Em vull enfocar en el tema de la mobilitat de béns, que és el comerç, què necessitaríem nosaltres per assegurar que les nostres empreses productives poden vendre amb les mateixes condicions que ara que formen part de l'estat espanyol. Em voldria enfocar també en el tema financer i de moneda, què ens podria permetre a nosaltres tenir, per exemple, l'euro, si és que volem tenir l'euro, qualsevol arranjament monetari, o, per exemple, que els nostres bancs i els fluxos de capital es mantinguin almenys igual o millor a les condicions que la resta del món ens ofereix ara com a institucions financeres dins de l'estat espanyol en una possible Catalunya independent. I també voldria parlar una mica de la circulació de persones, en un nou en el món, no? Que aquesta és molt més limitada que les altres dos anteriors. Crec que cal dir dues coses d'això. La primera és que hi ha dos temes i que ja han parlat una mica el Max i la Carme, que hi ha com dos esglaons. Un és l'acceptació per la comunitat internacional de la mateixa manera que la comunitat internacional pot acceptar a un país no europeu. És a dir, avui en dia hi ha un nivell d'integració molt alt en els dos primers punts, en el punt de béns, de comerç de béns, i en el punt de fluxos de capitals, independentment de la Unió Europea. És a dir, els béns i els fluxos i els capitals es mouen arreu del món d'una manera molt ràpida, i això no importa si ets membre de la Unió Europea o si no ets membre de la Unió Europea. Llavors abans, aquest matí estava mirant només per curiositat, per veure si us podia donar algunes xifres i mirar, quins és, per exemple, els arancels mitjos o els arancels que veus entre els països d'arreu del món. Els més alts del món que he trobat eren els de l'Iran. Avui en dia amb internet això ho veus en un segon. Vas al Banc Mundial, busques les dates, tots ho podeu fer. Iran té el 21%, però és completament fora del que és la normalitat. La mitja està per sota del 3% d'arancels. I això és igual si ets membre de la Unió Europea que si no ets membre de la Unió Europea. O sigui, la mobilitat de béns és altíssima. Això amb un reconeixement de la comunitat internacional o simplement ser membres de l'Organització Mundial de Comerç està fet. Perquè una de les normes de l'Organització Mundial de Comerç és que tots els membres d'aquesta organització han de tractar els altres membres de la mateixa manera que tracten el seu millor client. És a dir, si un país negocia amb un altre país un tracte comercial i diu, mira, tu et deixaré que entrin tots els teus béns a l'1%. Aleshores aquest tracte immediatament s'enganxa a tots els altres membres. Tots els altres membres es beneficien d'aquest tracte. I això fa que totes les negociacions, que encara que siguin bilaterals, a la pràctica són multilaterals. Aleshores, participació a la societat, a l'Organització Mundial de Comerç, tenint en compte els nivells baixos de protecció que hi ha en el món, és tot el que necessitaríem perquè els nostres béns segueixin venent-se a la resta del món sense cap problema. Hi ha un tema, és a dir, que amb el tema de comerç, de béns, l'únic que necessitaríem seria algun tipus de reconeixement per la comunitat internacional. I aquí entra una qüestió que és molt important i que avui
explicar-vos abans d'entrar dins dels altres dos punts, que serien la mobilitat de capitals i que seria la mobilitat de persones. És que tot dependrà també, l'habilitat d'aquest nou govern de la Generalitat amb una Catalunya hipotèticament independent, d'aconseguir el mateix tracte, repeteixo això, aconseguir el mateix tracte, o millor, per als nostres interessos de part de la resta del món, el que dependrà molt de l'escenari en el que es donés aquesta independència. Si l'escenari d'aquesta independència és que tota la comunitat internacional ens reconeix i que Espanya no és hostil, és a dir, accepta en algun moment això, és que no estaríem ni parlant-ne. És obvi que nosaltres podríem subrogar o tenir el mateix tracte que ha tingut l'estat espanyol per part dels seus aliats i socis, seríem els mateixos. Això no és cap problema. També és obvi per mi que si es fes un procés tal que portés que la comunitat internacional no ens reconegui, no importa si Espanya és hostil o no. No podrem entrar a l'Organització Mundial de Comerç, no podrem entrar en aquests altres organismes i serem pitjor tractats per la resta del món, almenys durant un temps fins que es resolgui aquesta situació de conflicte. I la tercera possibilitat és que estiguem reconeguts però amb una Espanya hostil, una Espanya que intenta potser perjudicar-nos en els foros en què ella té oportunitat de perjudicar-nos. Ara, si tenim el reconeixement internacional, per exemple, amb la part de béns i de comerç, això no ens afectaria, però sí que ens afectaria, per exemple, en el moviment de persones. Per exemple, nosaltres el moviment de persones al voltant del món és molt limitat i dins de la Unió Europea és molt alt, però per poder ser part d'aquesta mobilitat de persones dins de la Unió Europea tenim que ser part del Tractat de Schengen, i per ser part del Tractat de Schengen necessita unanimitat dels membres del tractat per a la nostra acceptació. Si Espanya s'hi nega en aquest escenari, nosaltres no podríem fer res. Tindríem que què fer? Bueno, fer com els britànics, anar amb el nostre passaport. En lloc de passar amb el carnet d'identitat, aniríem al nostre passaport. Tindríem problemes per trobar feina, poder, tindríem permisos de treball. No sé, és un tema que s'ha de veure, però a una Espanya hostil ens podria perjudicar els moviments de persones dins de la Unió Europea. Què passa? És aquest un escenari molt raonable? Bueno, jo penso que no. Jo penso que un cop hi ha hagut aquest reconeixement internacional i un cop nosaltres podem participar en les altres institucions, Espanya, pel seu propi interès, no ens intentarà vetar. Vull dir, no té sentit per ells vetar-nos pels vincles culturals, pels vincles econòmics i per tot això. Però està oberta aquesta possibilitat. És a dir, ens podria afectar en el moviment de béns? No. Ens podria afectar en el moviment de persones? Sí, si es mantinguéssim en aquesta situació i dins del camp d'Europa. I en el moviment de capitals o el moviment de béns? Bueno, jo parlaria, aquí per exemple, m'agradaria parlar del tema de l'euro. El tema de l'euro és nosaltres, per exemple, quan nosaltres, per exemple, estiguéssim en una situació en què Catalunya és independent i té un govern de la Generalitat que té que triar, per exemple, l'arranjament monetari, és molt possible, i crec que la majoria de nosaltres vol que ens mantinguem a dins de l'euro. Però què es necessita per estar dins de l'euro? I què significa estar en el sistema euro? Miri, estar en el sistema euro significa una moneda, l'utilització d'una moneda comuna, que és l'euro. Significa uns mecanismes de finançament. Quan els bancs necessiten diners o necessiten finançament a curt plaç, poden utilitzar i poden demanar diners al Banc Central Europeu, que els hi dona durant una temporada, els hi presta a canvi d'un cert col·lateral. I significa entrar en un mecanisme de pagaments, un mecanisme que es diu Target 2, que és pel qual es cancel·len totes les deutes que tenen els bancs entre ells, les institucions financeres, i que és útil per al seu funcionament. I dins de poc significarà una quarta cosa, perquè una de les coses que estem fent ara a la Unió Europea és la Unió Bancària. I la Unió Bancària Europea té dues parts. Estan discutint. Una part està pràcticament ja decidida, és a dir, tots els països estan d'acord, que és que hi hagi una autoritat de supervisió única.
Aquesta autoritat de supervisió única voldrà dir que els que faran supervisions dels bancs i de les institucions financeres seran una institució independent europea i no serà cada país els seus propis bancs. I la segona part en la que ningú està d'acord i que no sé què passarà és la institució que fa la resolució de les crisis, una autoritat única per resoldre les crisis, i aquí no està clar perquè aquesta autoritat per resoldre crisis té que posar diners i per posar diners no tothom està d'acord amb qui té que posar els diners, aleshores hi ha discrepàncies entre els diferents països europeus. De totes maneres, si mirem ara aquests 4 aspectes del sistema monetari, la unió bancària, la utilització de l'euro, la participació en els sistemes o mecanismes de liquiditat que té el Banc Central Europeu i els sistemes de pagaments, que és el target, ens hem de preguntar, i en els escenaris que jo parlava abans, podrà Catalunya tenir el mateix tracte? Podran les empreses financeres catalanes tenir el mateix tracte que tenen ara com a part de l'estat espanyol? Bueno, és obvi que en l'escenari sense conflicte, en què Catalunya va a formar part de la Unió Europea sense cap problema, doncs no hi haurà cap problema, perquè podrem, a la vegada que Espanya, participar dels mateixos tractats i la mateixa situació. Si estem bloquejats de la Unió Europea, si no podem ser membres de la Unió Europea perquè una Espanya, diguem-ne, malgrat que s'hagi hagut un reconeixement internacional de forma potser vengativa, prefereix que no entrem i ens nega aquest accés, podrem utilitzar encara l'euro? Sí, podrem utilitzar encara l'euro. Per què no podrem utilitzar l'euro? No hi ha cap motiu, no és il·legal que nosaltres utilitzem l'euro. De fet, hi ha països que l'utilitzen sense ser part de membres de la Unió Europea. Si tu no ets membre de la Unió Europea, tu no pots ser part del que diuen l'eurozone i tu no pots tindre representants en el Banc Central Europeu. Però això no vol dir que tu no puguis utilitzar l'euro. Jo diria més allà i tot. Per exemple, Mònaco té un acord monetari en el qual no només utilitza l'euro, sinó que utilitza tots els beneficis que tenen a tots els països europeus que estan dins de l'eurozone, però Mònaco no és part de la Unió Europea. Per aconseguir un acord monetari necessites una majoria qualificada, encara que Espanya t'hauria de vetar Espanya i t'hauria de vetar una majoria d'Europa per aconseguir aquest acord. El mateix passa amb el tema de la unió bancària. El tema de la unió bancària, que encara no sé com s'ha resolt, un ha d'esperar que quan aquesta unió bancària estigui allà el mateix sigui possible. Què passa amb les fonts de liquiditat? Exactament els mateixos. Les fonts de liquiditat que dona el Banc Central Europeu no estan tancades als bancs que tinguin una casa matriu dins d'Europa, dins de la Unió Europea. Bancs japonesos, bancs d'altres llocs obtenen aquesta liquiditat. El que has de tenir és una sucursal dins de la Unió Europea. La majoria de les nostres institucions financeres tindran sucursals a Madrid o altres llocs dins de la Unió Europea. És a dir, que aquestes fonts de liquiditat també estaran possibles. Veig que ja em diuen que m'estic passant una mica del temps, però voldria concluir potser tal com he començat. La independència és un canvi a l'administració pública. No ens canvia res més, és un canvi a l'administració pública. Qui prendrà les decisions de com gastar els nostres diners i qui legislarà? Són els nous administradors capaços de procurar-nos, com a ciutadans catalans, com a empreses catalans, el mateix tracte per part de la resta del món que el que és l'estat espanyol? Sense una Espanya hostil, sens dubte. Amb una Espanya hostil, gairebé tot. Aquesta seria la conclusió. Moltes gràcies. Faré un reset. Com vulguis. Sí. Bé, moltes gràcies, sobretot per la presentació que has fet abans. Bé, jo voldria canviar una mica el to d'aquesta hostilitat, no? Voldria començar comentant que en certa ocasió jo tenia la sensació de que els catalans, quan anàvem per Espanya, teníem una certa consideració, diguéssim, no? I en certa ocasió em vaig instal·lar a viure a Madrid i allà a Madrid vaig sentir una conversa entre diplomàtics espanyols i alumnes a la carrera diplomàtica i ridiculitzaven
ridiculitzaven una mica l'empresa catalana i ridiculitzaven una mica l'economia catalana, no? I concretament un dels diplomàtics va fer el comentari una mica hostil cap a la indústria textil de Sabadell, que solo hacen paños de cocina. Bé, jo en aquella època de Sabadell només coneixia la zona hermètica i poca cosa més, no? Que a part d'hermètica no en té res perquè és a l'aire lliure, no sé per què li diuen així, però bé. El cas és que a mi jo em va indignar perquè vaig notar aquest petit grau d'hostilitat, vaig notar que els catalans a Madrid ja no teníem aquella consideració que en èpoques pretèrites havíem tingut. I em vaig preguntar, bé, però per què? No és que m'ho preguntés a mi, els hi vaig preguntar amb ells, per què? Per què els industrials de Sabadell només fan paños de cocina? No? Per què fan només draps de cuina? És que no teníem maquinària? És que no teníem prou finançament? És que no tenien ofici? És que no tenien mà d'obra alfabetitzada i qualificada? És que no tenien tradició? El motiu potser era el mercat espanyol. Com era el mercat espanyol? El mercat espanyol ha estat sempre un mercat estret, un mercat pobre, un mercat que s'ha fonamentat amb la demanda de béns amb molt baix valor afegit. I si al segle XVIII Catalunya liderava els teixits, la construcció dels teixits d'Índies, i fins i tot Catalunya va superar l'Spinning Jenny, aquella màquina amb la qual Anglaterra va fer la revolució industrial, perquè aquella màquina tenia 18 caps, i aquí al Raval hi va haver un industrial que va inventar una màquina de filar cotó que tenia 150 caps. I per això als Estats Units el primer consolat que van obrir al món després de la seva independència va ser el de Barcelona, i per això els Estats Units van insistir a Carles III el 1783 que liberalitzés el comerç de Catalunya amb els Estats Units, perquè els Estats Units tenien molt bona relació amb Anglaterra, però a Anglaterra filaven llana i aquí filaven cotó, i els Estats Units eren el primer productor mundial de cotó. Què vull dir amb això? Que si en aquella època, al segle XVIII, fèiem teixits d'Índies, que era el més exquisit que hi havia en aquell moment, com pot ser que al segle XX no poguéssim fer una cosa semblant? Sí que les feien, el que passa que a Madrid la visió que es tenia era el de los paños de cocina. I esclar, els hi vaig acabar dient que el motiu pel qual la indústria de Sabadell només feia paños de cocina era deguda a la demanda que hi havia a Madrid, a l'Espanya. Bé, evidentment el meu futur a l'Espanya va estar hipotecat durant uns anyets, i per això estic aquí. Però bé, això és una altra cosa. Primer hem de ser fidels amb les nostres idees. Què vull dir amb això? Aquesta anècdota ens reporta un fet substancial, i és la relació entre el desenvolupament econòmic i industrial i el mercat. I la relació entre el mercat i l'Estat. Tradicionalment el mercat espanyol ha estat un mercat tancat, ha estat un mercat proteccionista, ha estat un mercat tancat al món exterior. I això, en certa manera, a la indústria catalana, a la nostra economia, ens ha afavorit, però també ens ha perjudicat a llarg termini. El curt termini ens ha afavorit, però el llarg termini ens ha perjudicat. El curt termini ens ha afavorit perquè al tancar el comerç espanyol als productes internacionals va permetre que aquelles zones industrialitzades es poguessin encara desenvolupar més. Però arribava un punt d'equilibri en el que el mercat espanyol ja estava completament saturat. D'acord? I que la nostra indústria ja no podia anar més enllà. I això es nota avui dia amb la potència de les nostres empreses. Quan analitzem, per exemple, la vida, la trajectòria vital d'una empresa, per exemple, els laboratoris Cosí, que es van constituir a Figueres a principis del segle XVIII, veiem que per culpa de tenir un mercat molt estret i molt petit i molt reduït, empreses internacionals com Novartis, que tenen el seu origen als anys 40, en menys temps van créixer molt més
I què va passar als anys 80 quan Espanya va obrir la seva economia? Doncs que les nostres empreses no estaven preparades per entrar al mercat internacional, i al final el que ha acabat passant és que moltes d'elles en diferents sectors acabessin en mans, acabessin sent objecte d'OPAs o d'adquisició per part de multinacionals estrangeres. Bàsicament, tradicionalment l'empresariat català s'ha fonamentat en el mercat espanyol, i el mercat espanyol, a part de ser un mercat estret, diguem que no ha estat un mercat plenament cohesionat fins als anys 80 del segle passat. Per què? Perquè hi havia grans diferències en els hàbits de consum entre els consumidors del nord i els del sud, i fins i tot part de la indústria alimentària de Barcelona havia de tenir dues línies de producció, perquè no es produïa de la mateixa manera, per exemple, amb conservants, etc., i a nivell químic, quan produeixes pel nord d'Espanya o pel sud. A més, l'estat espanyol tampoc acabava d'afavorir la indústria catalana de forma decidida. A Catalunya, per exemple, fabricàvem la Derbi, la Riejo, la Montesa, la Ossa, les Angles, etc. I l'estat espanyol què feia? Doncs subministrava als seus ministeris de Vespes. De Vespes vull dir de la moto italiana. De Vespes ja n'hi havia als ministeris. Clar, tot això ha acabat repercutint sobre la nostra indústria, el fet de no haver tingut un estat. Als anys 60, la demanda interna de Catalunya, donat tot el procés d'immigració, va augmentar tant que això va permetre el desenvolupament de Catalunya, el desenvolupament industrial. I aquest està fonamentat més en aquesta demanda interna que no pas amb la demanda de l'estat espanyol. Bàsicament veiem doncs que hi ha moltes empreses a Catalunya, com per exemple la Riera Marçà, a nivell d'alimentació, que han estat adquirides per grans multinacionals, Nabisco Brands. Què hagués passat si l'empresariat català, des de sempre, hagués tingut una visió més global? Bé, doncs no ho sé, però per exemple una empresa catalana com Danone, constituïda a Barcelona, va acabar instal·lant-se a París, amb una visió perfectament global, i ara és un monstru corporatiu continental o universal, no? Ocupa tot el món, no? Llavors ja veiem doncs que el fet de que quan canalitzem el nostre mercat cap a només un estat, un mercat d'un estat-nació, ens limitem a nosaltres mateixos. Avui dia estem passant per una crisi econòmica considerable, probablement sense precedents, i la sortida d'aquesta crisi econòmica no vindrà de la recuperació del mercat espanyol, sinó que vindrà de la recuperació dels mercats internacionals. En aquests moments, Catalunya exporta a Aragó, el valor de les exportacions a Catalunya a Aragó són superiors al valor de les exportacions de Catalunya a França. Exportem a Múrcia i a Navarra per un valor semblant al que podem exportar als Estats Units. Exportem a Castella-La Manxa per un valor semblant al que puguem exportar a països del nostre entorn com el Regne Unit, Alemanya, etc. Vol dir que, primera, el mercat espanyol ja està patat. Vull dir, no podem créixer gaire més dins del mercat espanyol i menys amb la situació econòmica amb la que es troba. En canvi, mercats del nostre entorn sí que ens ofereixen la possibilitat de créixer paulatinament. Per exemple, el creixement de les exportacions a Xina només aquest any ha estat d'un 35%. D'acord que veníem de posicions molt baixes, però és aquí on tenim la sortida de la crisi, i és per això que Catalunya necessita un estat amb projecció internacional. Com ha afectat l'actual procés sobiranista a l'empresa catalana? Bé, d'entrada haig de dir que els empresaris catalans ja estem una mica farts de que en l'exterior es vinculi la nostra empresa a Espanya, a la identitat espanyola. Quan anem a buscar col·laboradors, quan anem a buscar socis, quan anem a obrir mercats, ens és relativament més fàcil vinculant-se a la marca Barcelona, que és la que està més consolidada avui dia,
ja tindrem temps en el seu moment de constituir, de desenvolupar i de donar contingut la marca Catalunya, però en aquests moments ens és més fàcil entrar als mercats internacionals acompanyats de la marca Barcelona que no pas acompanyats de l'estigma de la marca Espanya. A l'Amèrica Llatina, per exemple, l'estigma de la marca Espanya és evident, però també a Europa. D'acord? A més, el procés sobiranista, contràriament a allò que ens deien, que havia de portar tota una sèrie de conseqüències negatives per l'economia catalana, no només no ha estat així, sinó que ha estat un revulsiu. Perquè la via catalana, entre d'altres manifestacions públiques i multitudinàries de la voluntat del poble de Catalunya, ha situat Catalunya a la consciència dels consumidors i dels empresaris, dels inversors internacionals. I això ens ha fet molt de bé. Ens deien que durant el període de transició, durant el qual ja hi som, Catalunya quedaria fora de la galàxia, Catalunya quedaria ben bé abandonada i fora del món, del comerç internacional. I precisament ha passat tot el contrari. En el moment en què es va obrir el procés sobiranista, al setembre de l'any passat, les exportacions des d'aleshores, les exportacions de Catalunya no han parat d'augmentar. El 2009 les exportacions van disminuir un 17%, però des del 2011 han augmentat anualment en taxes d'entre el 15 i el 17%, encara fomentades encara més pel procés sobiranista. La Borsa de Barcelona augmenta el seu negociat amb un 25% anual. Fa 15 anys representava l'11% del negociat de les borses espanyoles i ara estem per sobre del 25% del negociat de les borses espanyoles. Fins i tot diria que la inversió estrangera a Catalunya s'ha consolidat malgrat el procés de secessió. Ves que no sigui gràcies a ell. Catalunya avui esdevé aquest any passat un dels principals pols d'atracció de la inversió estrangera, de la inversió directa. I quina credibilitat no hem de tenir si no paren d'augmentar la recepció de les nostres inversions, de 1.500 milions d'euros l'any 2010 a 3.500, 4.200 milions d'euros l'any 2011 i 12. Perdó, 12 i 13. Aleshores, no hem de tenir por al procés, tot el contrari. Aquest procés ens ha d'engrescar, perquè la sortida de la crisi ja està en el mercat internacional. Hem de desvincular-nos, doncs, de la marca Espanya i hem d'aprofitar el nostre saber fer, la nostra manera d'actuar, la nostra cultura empresarial per fer de diplomàtics també de Catalunya i del procés sobiranista de Catalunya. Perquè hem de pensar que la independència no és, pels empresaris, un objectiu en si mateix, sinó que és un instrument, és l'instrument per sortir de la crisi. Els empresaris catalans tenim una responsabilitat social que hem de complir. Tenim una responsabilitat cap al nostre teixit social. I en aquests moments s'està produint un empobriment del nostre teixit social i no ho podem deixar passar. Sense empreses no hi ha independència i sense empreses no hi ha estat del benestar. Moltes gràcies.